Hola, bona tarda. Jo m'he quedat sense micro de moment, però amb aquest funcionarem. Bé, jo sóc el David Miró, subdirector del diari Ara. Jo tinc una perspectiva, diguem, una mica diferent dels polítics. Amb el Toni som companys de feina. No, ell fa el Polònia, però també escriu a l'Ara i de tant en tant doncs, intercanviem missatges per veure si els enfocs són correctes, si ens vol fer alguna aportació, si vol escriure algun bitllet, etc. Però a mi el que m'interessa de Polònia com a fenomen és com afecta això i com impacta en el sistema polític, perquè és evidentíssim. Vull dir, la política catalana ha canviat gràcies al Polònia, i nosaltres, els periodistes que tractem amb els polítics a diari, això ho hem de tenir en compte. Jo el que m'havia preparat una mica per parlar amb vosaltres és una mica la difícil relació entre el periodista i el polític, que segurament és una bona escola, diguem, el periodisme. Jo crec que el periodisme és el que ha permès al Toni després arribar a un producte tan acabat com és el Polònia, i que per mi va més enllà de l'humor i és un programa pedagògic sobre la política. O sigui, hi ha gags en els quals he vist millor retratada la política que amb extensos articles d'opinió, i això no s'entén sense una feina, diguem-ne, periodística prèvia, perquè la feina periodística, al final nosaltres el que fem és explicar la política, i per explicar la política l'hem d'entendre. I per entendre la política, i aquí és on volia arribar, hem d'entendre els polítics i ens hem d'enfrontar a ells. O sigui, periodistes i polítics vivim en un estat de guerra permanent. Una guerra, si voleu, de baixa intensitat, però és una guerra permanent. És com el gat i la rata. Vull dir, nosaltres tenim interessos completament contraposats als seus. Però ens necessitem mútuament, i aquesta és la gràcia o la desgràcia. El polític necessita el periodista perquè el polític, per ell sol, la classe política, i ara més, no té credibilitat, o té poca credibilitat. Per tant, necessita els mitjans de comunicació, que encara en tenen una mica, no molta, però alguna en tenen, i lluitem cada dia per tenir-la, per vehicular els seus missatges. Hi va haver un moment, al principi d'internet, que els partits van pensar no, ara ja no caldrà fer rodes de premsa ni res, sinó que farem els nostres comunicats de premsa a les pàgines web que farem de cada partit, no? El PP o el PSC, i llavors ja ens saltarem aquesta mediació dels periodistes. Eren uns il·lusos, perquè ningú va a mirar les notícies de política a les pàgines web dels partits, perquè els partits fan propaganda. Els partits fan comunicació política, que és propaganda, és publicitat política. I nosaltres, els periodistes, anem a les rodes de premsa bàsicament a rebentar-los la comunicació política. I és la nostra funció, i és fer preguntes incòmodes, i és sortir-nos del guió, i això fa que la nostra relació ha de ser tensa per força. Posaré un exemple de com des del periodisme es rebenta la comunicació política. Recordeu quan va esclatar el cas Bárcenas, l'equip de comunicació de Mariano Rajoy va prendre una decisió. Va dir, com que cada vegada que surt li pregunten pel cas Bárcenas i no sap què respondre i la caga, he tingut una idea genial i ja no compareixerà més. Sortirà, el posarem en una pantalla i no li podran fer preguntes. Un geni de la comunicació política, evidentment. Què van fer els periodistes? Els periodistes van convertir en tema no el que deia Mariano Rajoy, sinó el fet que sortia en una pantalla, i va passar a ser el president plasma. I és l'exemple clàssic en el qual des del periodisme es pot desbaratar completament una estratègia de comunicació política que era bastant absurda, perquè ja se sabia que això, diguem, un senyor que no respon preguntes, al final, diguem, això passa factura i rebrà. I de casos d'aquests n'hi ha hagut moltíssims. Vull dir, al final, jo, a més de ser subdirector de l'Ara, també faig classes de periodisme polític a la Pompeu Fabra, i el primer dia que tractem aquesta qüestió tinc un petit text preparat, més o menys, que ho faig per impressionar-los una mica. Us dic el següent. A la classe d'avui descobrirem que, a més de renunciar a part dels atributs de la ciutadania, el periodista samurai viu en un estat de guerra permanent i els nostres adversaris són els polítics.
Ja sabeu que en un temps de guerra, confraternitzar amb l'enemic és un delicte de traïció que es paga amb la mort. Doncs bé, a les redaccions, el delicte de confraternitzar amb els polítics, més enllà dels límits establerts, es paga amb el comiat fulminant, l'escarni públic i el deshonor. Es queden acollonits. Després els dic que això no és tan així. Que es pot tenir una certa relació amb els polítics i que és obligat tenir-la, perquè si no interaccionem amb ells no aconseguirem informació, no tindrem fons, etc. Però sí que em serveix perquè ells han de reflexionar sobre els límits d'aquesta relació. Han de veure, tu quan vas a parlar amb un polític has de saber què és el que vol de tu, quin és el missatge que ell vol traslladar, quina és la moto que et vol vendre, i tu has de pensar si aquesta moto realment és noticiable i per tant estem en una transacció, per dir-ho així, win-win, no? O realment és una jugada que té un interès ocult. És molt complicat, jo crec que per no allargar-me màxim molt, és un tema, la relació entre periodistes i polítics i la relació fins i tot entre una persona com el Toni i els polítics, que segurament estan cada dijous allà al sofà esperant a veure per on els vindrà el gag i per on rebran, per dir-ho així, i també segurament tenen aquest sentiment ambivalent de que si no surten pensen que és pitjor per ells, perquè avui dia... Si no surten, mala senyal. Exacte. Ells volen sortir, no rebre gaire, vull dir, deu ser una cosa, això està bé que després ens ho expliquis una mica quina és la teva experiència. Doncs bé, si us sembla, ara el que farem serà establir una mena de diàleg entre vosaltres, el Toni i jo, i intentarem respondre les vostres preguntes i reflexions al voltant de tot això.